Bon dia, Marta. Idò, l'Associació de Músics d'Eivissa presentarà al·legacions a aquesta modificació puntual de les normes subsidiàries que ha fet l'Ajuntament de Sant Josep i que prohibeix la música en viu a tot el municipi. Amb el canvi, sols es poden fer concerts en viu a l'interior dels locals tancats. Sols alguns establiments que ja tenien llicència prèvia a aquesta modificació poden fer a dia d'avui aquests concerts. Els músics ja estan recollint al·legacions. De fet, s'han adherit a aquesta campanya a prop de 20 establiments i també els 350 músics que formen part d'aquesta associació d'Eivissa. El pròxim dia 30 de juny s'acaba aquesta campanya de recollida de signatures i serà en aquest moment quan presentin totes les signatures i les al·legacions tant al Consell d'Eivissa com a l'alcalde de Sant Josep. Marta.